Bona vesprada, soc Porte Gómez, alcaldessa de Castelló, i en aquests moments ens trobem en l'Auditori Rex, en el que acabem de donar l'última targeta de bons, que enguany ha sigut 440 targetes les que hem donat. Vicent, nosaltres per la nostra part estem molt contents, sobretot per l'organització de l'Associació de Comerç Local, i a més, si pensem en temes dineraris, perquè la finalitat d'aquests bons és donar un valor d'oxigen tant als comerciants com a les famílies en aquests temps després de vacances, hem posat al voltant dels 22.000 euros que es tindran que gastar destinat entre setembre i octubre. Crec que és una bona notícia, crec que són bons datos, és un bastant de diners i que al llarg de tot el dia no ha bocat d'incidència, tot el món s'ha anat content i sobretot dir que això és un començament, o sigui, és una segona part de lo que ja se va iniciar l'any passat, però que de segur que l'Associació de Comerç junt a l'Ajuntament, el suport nostre va ser total, per a que tot això, totes aquest tipus d'iniciatives, vale, continuen i la gent del poble i el comerç local estigui ben avingut per a poder treballar per als nostres. Vicent. Sí, com a representant i president de l'Associació de Comerç de Castelló, estem molt contents, estem molt agraïts també a l'Ajuntament, el que és l'esforç que fa, però sobretot molt agraïts a la participació ciutadana, que ha sigut perfecta. Uh-huh. La veritat és que ha estat amb molta gana de vindre a fer les targetes, perquè al final se tracta de que aquests diners que se posen en circulació favoreixen el comerç del poble, favoreixen el poble, la vida en el poble. Al final se tracta de que la gent tinga vida, el poble tinga vida, que no siga anar-se'n fora a comprar, que puguen gastar-se-los així en el poble, en els comerços, tant de l'associació com no de l'associació, perquè n'hi ha que pensar que l'associació treballa per als associats, l'associació de comerç treballa per als associats, però també esta campanya se favoreixen comerços que no estan associats, és a dir, això també és un valor important que se fa per part de l'Associació del Comerç. Com no, pots dir que donar les gràcies a tota la ciutadania que ha tingut per el seu temps d'espera, crec que ha sigut còmode des de l'auditori. Crec que és molt important recalcar el nostre suport de l'Ajuntament, però també sé la feina que fa l'Associació de Comerciants del Poble. Sé que tenen moltes coses en marxa. De fet, en tan pront acabem de desmuntar això, avui mateixa volem fer una reunió en els associats i no associats, per a poder fer una fira del poble, una fira de comerç del poble. També és de veres que agraïm sempre a l'Ajuntament l'esforç que fa per poder facilitar-nos les coses, però també n'hi ha que pensar que aquest esforç que se fa per part de l'associació és important, és molt costosa, perquè tot se fa fora d'horaris de treball, buscant sempre la millor manera de que tots tinguin el seu espai, i és molt important aquesta llavor. Bueno, és impensable que en el poble no n'hi hagi un comerç local. Lluitarem per al que un comerç local es quede i a més exemplar-lo si cal. I bueno, que tot el món gaudisca d'aixòs bons i continuarem.